en el Ten Hypers, benvinguts al calendari d'advent. No podria ser la primera recomanació sense... SEGA! Han tornat als anys 90 i tenim la quarta part de Street of Rage, aquell beat'em up tan famós que va iniciar la guerra de les consoles i és el recomanat del dia d'avui. Seguiu cada dia el calendari d'advent a Nintendo Hype i us prometo coses molt bones. Pau, lluny, amor i fins una altra. Adéu! Ei, Nintendo Hypers, benvinguts un dia més al calendari d'advent. En este cas m'agradaria recomanar-vos una aventura indie de mans del Team Cherry, el Hollow Knight. Un Metroidvania en aparença molt amigable i molt bonic, però que ens farà suar la gota freda inclús els jugadors més experts en el gènere de Metroidvania. El que podeu trobar en format físic i en format digital, el format físic és una autèntica joia, ens ve en un board d'art interior preciós, amb un mapa de Hollowness, que és este d'ací, i amb un manual d'instruccions com els que ja no es troben per ningun lloc. I sense res més a dir, fins la pròxima recomanació. Adeu i que vagi molt bé! Molt bona gent, benvinguts al calendari d'advent. Avui us recomanaré un joc bàsicament de meques, d'aquests bons, que va sortir per Switch. Ara tenen la fórmula dels Armored Core. No podia ser un altre, havia de ser... Diamond X Màquina. I fins aquí la meva recomanació. Passeu bé! Hola, Nintendo Hypers! Avui estem a un dia més d'Advent de Nadal, en el que volem recordar que existeixen diversos jocs per aprendre a cuinar. Pel dia de Nadal, la nit de Nadal i el dia de Sant Esteve, que tots sabem que hem de cuinar, perquè ara, en temps de Covid, és el que ens queda. Per això volem recordar que hi existeix Overcooker pels moments més estressants. Cooking Mama, per cuinar com la teva àvia. I sobretot, Celebrate Top Rewind, on cuinem per recuperar-nos de la nostra vida, que també existeix a Switch. Ei, Nintendo Hypers! Que avui en la calendari d'advent us vull fer una recomanació. Recordem, el rol de la Nintendo. Que us semblaven, eh? Aquells jocs de la Super Nintendo? Mítics. Secret of Mana. Secret of Evermore. Oh, escolta, no han marxat, aquest tipus de jocs, no? Encara, mireu. I Am Setsuna. Un videojoc, aquesta és edició japonesa en anglès, però es pot aconseguir en digital. Boníssim. Aprofiteu aquests dies de Nadal, si no les vacances. Dediqueu-li una estoneta, segur que us encanta, i ja em direu el què. Bon Nadal, jugueu molt, fer-vos un fart de jugar. Tota història o saga de videojocs disposa d'un origen a tenir molt present i el que cal aprendre de cara a un futur. Des de Nintendo Hype, i per aquest calendari d'advent, us recomanem una aventura que va arribar a una de les primeres portàtils de Nintendo l'any 1998 i 20 anys més tard es llançà de forma remasteritzada a Nintendo Switch. Estem parlant ni més ni menys que de Pokémon Let's Go Pikachu i Pokémon Let's Go Eevee. Un exemple molt clar de que es pot mantenir l'essència d'un grandiós videojoc clàssic i adaptar-lo a les funcionalitats de l'època actual. Si aquestes festes el voleu regalar, no fallareu. Tingueu-lo molt present. Gràcies i fins al pròxim dia del calendari. Hola nois, ben tornats un dia més al calendari d'Advent de Nintendo Hub i avui us porto Wargroove. És un joc que se n'ha parlat poc i és un sucedani de l'Advance Wars. Què ens trobem en aquest joc? Un món en quadrícula on tu has de moure els teus personatges i gestionar els teus recursos per poder-ne crear més per guanyar l'enemic. A més ens trobem una edició completament física espectacular amb un mapa del món, la banda sonora en digital, un manual d'estratègia on podràs veure cada un les seves habilitats i les seves habilitats de tots els personatges que trobaràs dintre del joc, evidentment el joc en físic, i una doble caràtula. No és un joc de flors i violes, és un joc complicat, però ara que tenim temps i volem jugar a sofà, Wargroove. No us el perdeu. Hola, sóc Marc Sali. Benvinguts a un nou vídeo del calendari d'advent de Nintendo Hype. En aquesta ocasió us presento Sakura of Rise and Ruin, un joc d'acció desenvolupat per Edelweiss i publicat per Marvelous. El joc és una preciositat, amb elements de contrau d'arròs, personatges que ens faran plorar i una jugabilitat excel·lent. A més, hi ha una edició especial, la mar de bonica. Apa, fins la pròxima!
Bon dia, Nintenhypers. En el calendari d'advent d'avui us porto un RPG, Dragon Quest XI, un joc molt llarg amb una història clàssica del bé contra el mal, on encarnarem el Lluminari. Ens emocionarem molt amb la història i els seus protagonistes. La seva banda sonora és magnífica i us haureu fixat que l'estil de dibuix s'assembla molt a una sèrie que tots coneixem. Sí, Bola de Drac. A part d'aquest, també us recomano un survival horror. Molt particular. Tot així, es diu Deadly Premonition, un joc on encarnarem en Francis George Morgan, un agent de la FBI molt estrafalari que es veurà immers en una investigació d'un assassinat. Però les coses no són mai el que semblen, i a cada pas que fem ens submergirem en un abisme de circumstàncies que cada cop més seran més estranyes i ens haurem de preocupar de recollir pistes i sobreviure durant uns somnis que presenta el protagonista. I per finalitzar, tenim un plataformes, Spyro, un dragoner que ja va ser molt famós als anys 90 i que torna ara amb la cara renovada. L'estrella més famosa de les plataformes, i si no és la més famosa, és dels millors, en tots els sentits, torna traient foc pels queixals. És un gran i simpàtic port que han fet per la Switch i que no ens podem estar de comentar-ho. Així que aquí està el calendari d'advent d'avui i espero que us hagi agradat. Moltes gràcies. Ei, Nintenhypers, la meva recomanació pel calendari d'advent és en Taiko no Tatsujin, un joc de tambor molt divertit i apte per tota la família. Teniu moltes cançons per posar els nervis als vostres veïns amb els cops de bastó. Bones festes! Què? Què va? No l'he jugat. Que el teu plastiqui llum. Te la tanteria. Paso. Giro con el 3 de picas. Bateador eliminado. Molt bona gent, benvinguts al calendari d'Advent Retro. Avui us recomanaré un joc que està a Switch, com podeu veure, i és bàsicament una col·lecció de jocs de Mega Man, concretament la Rockman X Anniversary Collection, que també es diu Mega Man X Anniversary Collection. Així que, bueno, ara estaré una estoneta jugant. Apa! Adéu! Hola, Nintenhypers. Avui volem dir quin és el millor Zelda de tota la història. Per això tinc aquí uns quants i aquí tenim la resta.
Volem saber la vostra opinió. Per vosaltres, qui és el millor Zelda? Wind Waker? Un joc on al final és bastant emotiu? On Link té moltes emocions? Twilight Princess, on ens convertim en llop i Midna és genial? Ocarina of Time, el que va marcar una infància de la majoria de Nintenderos, on jo el trobo sobrevalorat? Majora's Mask, un joc on les històries corals també tenen molt de significat i molta importància? O Zelda A Link to the Past, el primer joc on incorporen les mazmorres i prenen partida tota la resta dels jocs? Menys aquests, clar que sí, perquè són els primers. Quin és per vosaltres el millor Zelda de tots? Per mi és aquest. Hola, bones Nintenhypers! Bueno, estem aquí un dia més amb el calendari d'Advent i ja sabeu, sóc en Rissiken i avui us proposaré, doncs, com ja sabeu que m'agrada molt el JRPG, si tinc el cap per aquí, us proposaré dos JRPGs que són d'una companyia molt mítica, que és Square Enix, en Squaresoft, Square Enix, com li voleu dir, és Square Enix ara, i que no són de les sagues principals com podria ser Final Fantasy o Dragon Quest. I un podria ser, per exemple, que jo crec que és molt bo, molt bastant desconegut pel gran públic, que és el The Last Remnant Remastered. És una versió millorada del joc que va sortir a l'Xbox 360, bastant exigent i que, diguéssim, és molt disfrutable. És un joc una mica complicat, però molt satisfactori un cop l'has acabat de jugar. Al principi pot semblar una mica més, però el joc va millorant de mica en mica, com tots les unes va passant. I el segon seria Octopath Traveler. Ha de ser 8 històries, 8 personatges, bueno, 7 més 1, perquè un gairebé no és personatge, no? I, bueno, aventures amb històries senzilles, però que, diguéssim, que sembla que no estiguin connectades entre si, però realment hi ha al final un petit secret que veus com queda tot unit. Un bon joc, amb estil pixel art, i que és molt disfrutable. I, bueno, nois, espero que us hagi generat aquestes dues suggerències, jo crec que són jocs molt disfrutables per aquesta època de l'any, i res, que vagi molt bé, i ens veiem en propers vídeos. Fins la pròxima, nois. Hola, què tal, gent de Nintenhype? Avui, en aquest calendari del vent, jo us presento el Bomberman, un joc per poder fer amics o enemics a les famílies, un altre joc per poder fer amics o enemics amb el Mario Kart, i, com no, l'indispensable Super Smash Bros. Ultimate. Espero que qualsevol dels tres els disfruteu en família aquests dies amb els que us pugueu ajuntar, i ens veiem fins un altre. Bones, sóc en Catajocs i avui pel calendari d'advent de Nintenhype us recomano el joc Spirit of the North. És un joc indie, un walking simulator on tindreu que explorar, resoldre puzzles, trobar col·leccionables, etc, etc. Molt relaxant, no té gens d'acció, és un joc molt, molt, molt per relaxar-se, però entretingut perquè no és tampoc fàcil a vegades resoldre alguns dels puzzles o trobar tots els col·leccionables. És molt entretingut explorar tot per intentar resoldre-ho i completar-ho tot. I tot el món i l'univers que recorrereu està basat una mica de contes o llegendes de la cultura o mites islandesos. Us ho recomano molt i espero que el gaudiu. Vinga, fins una altra. Avui toca obrir el dia 17 del nostre calendari d'advent amb una recomanació pels amics de Nintenhype. Es fa difícil perquè ells hi entenen molt, però nosaltres hem triat un joc una mica casual, una mica xorres, però que ens sembla molt divertit, amb un estil de dibuix molt particular. Espera't un moment, no ho treguis encara. Un estil de dibuix molt japonès, però també molt tontorron, i que no s'assembla en res que ens ve al cap quan pensem en dibuix japonès. És un joc per a tots els públics, és un joc que podeu regalar amb aquell cosinet o aquell nebot o aquell nen que té la consola DS avorrida i plena de pols perquè no sap ni què és el botó L ni el botó R, doncs aquest li podeu regalar aquest joc perquè és molt, molt casual i a la vegada és superguai i supercatxó. Vinga, va, aquí. Taran! Rhythm Paradise! Què et sembla? T'ha agradat tu, Rhythm Paradise? Sí. Hola, què tal, nois i noies de Nintenhype? Com esteu? Soc en Ricard, en Hunter138, del podcast Nintendron, un podcast collonut de Nintendo, el podeu escoltar ja mateix. I bueno, us volia portar un parell de recomanacions per a aquestes dades nadalenques
tan xungues aquest any i tan mogudetes, no? I, bueno, us vull portar dos jocs d'acció, ¿vale? El primer és pur amor japonès, estem parlant, l'agafo, de Is Origin, que el podeu trobar ja mateix a un preu bastant reduït, i aquest joc és l'hòstia, l'hòstia. No només perquè és una saga que m'encanta, que també podeu escoltar un programa especial al podcast de Nintendron sobre aquesta saga Is, i aquest és, diguéssim, cronològicament el primer de tots, ¿vale? És un joc d'acció, ¿vale? És antic, però es veu de collons, es juga de collons, i és entretingut, divertit, amb rejugabilitat, amb una música brutal. Aquesta merda és bona. Aquesta merda és bona. Un altre joc que us vull recomanar, que si us agrada els tipus Dark Souls i els Metroidvania, aquest joc us encantarà. Estic parlant de Salt and Sanctuary, ¿vale? Que el tinc presentat perquè m'ho vaig passar a la PlayStation ja fa un temps, però que és collonut. Collonut, o sigui, és com agafar Dark Souls, ficar-lo en dues dimensions. Abans de que arribi Hollow Knight, això ja existia, era això, el que era un Dark Souls en 2D, doncs això en trobarem amb classes, amb fogueres, amb, bueno, amb un fotimer d'hòsties que us recordarà molt, molt, molt als Dark Souls, ¿vale? Salt and Sanctuary. Aquesta edició física crec que és... Bueno, la vam demanar el Viniloman i jo a Canadà, i crec que aquí només es ven en format digital, ¿vale? Però, bueno, tingueu en compte aquestes recomanacions, tant aquest Salt and Sanctuary, que es vegi bé, i Is Origin, acció i meravelles per aquestes dates. Una abraçada, una salutació molt cordial del podcast Nintendo. Ciao. Així és el calendari d'advent de Nintendo Hype, i jo recomano Animal Crossing Forever. Hola Nintendo Hypers, què passa? Aquí Omi Joan. Jo us parlaré de jocs de Sega, com el Wonder Boy Dragon's Trap, val? Que és un remake del joc original de la Master System, que té la gràcia de que pots jugar simultàniament el joc original i el remake, val? Simplement apretant un botó, els gràfics i la música poden canviar. És una passada, us explotarà el cap. A més, és que aquest joc és molt guapo, doncs imagineu jugar-lo així. Realment val molt la pena jugar-lo a la Switch. També us parlaré d'un altre joc de Sega, el Mega Drive Classics, Sega Mega Drive Classics, ¿vale? Que inclou 50 jocs, ¿vale? I està molt bé de preu, per 20 i pico euros el podeu trobar. I ja només perquè està la saga Streets of Rage sencera, o la Golden Axe, o tots els Touge Manels, només per això ja val la pena, us ho recomano. Jugar-lo a la Switch també val moltíssim la pena. I parlant del Touge Manel, també... Aquest és un joc que me'l vaig pillar de Limited Run Games, el Touge Manel Back in the Groove, val? Que si heu jugat algun Touge Manel, doncs us agradarà. Sobretot, veu molt de la jugabilitat de l'1, però agafant totes les novetats del 2. I a més, el seu productor executiu és Macaulay Culkin. Macaulay Culkin! Vale? Ja només per això ja val la pena. Doncs res, aquí estan les meves recomanacions del dia d'advent d'avui. Moltes gràcies, Happy Gaming, i que la força us acompanyi. Hola, amiguets de Nintendo Hype! Soc en Tregui, i en el dia d'avui del calendari d'advent us vull recomanar un joc que a mi em va agradar molt. Va sortir... El vaig descobrir en Wii U, i ara en Switch tenim la primera i la segona part. Ens ho porten els canadencs Dreambox, i es tracta d'en Guacamelee Super Turbo Championship Edition. És un Metroidvania d'estètica mexicana, molt colorit, amb combats, acció, plataformes, té multijugador local i referències molt curioses a altres jocs de les sagues, com poden ser en Mario, Viva Piñata o en Metroid, això clarament quan la transformes en pollastre per passar per sota de foradets petitets. A la primera part, en Juan Aguacate, que és el protagonista, s'hi dona un embolic, intentant salvar una noia, i el maten. I llavors ha d'anar saltant entre el món dels vius i els morts. A la segona part, hi ha un dolent que es vol carregar el Mexiverso. I bé, doncs, quan has d'anar entre el món dels vius i els morts, has d'anar saltant en línies temporals, dimensions alternatives... Bé, és un joc molt divertit, us agradarà seguríssim, si podeu jugar en companyia aquestes festes, molt millor... I molt recomanat per mi. A mi em va encantar. A més, a dins porta un manual d'instruccions, un petit pòster
i la portada interior és a tot color. Així que és una bona compra, molt recomanada. Bé, nois i noies, que passeu unes bones festes i ens veiem. Vagi bé. Hey, què tal, Nintenhypers? Soc el Damiño Pido. Avui vos porto una recomanació d'un joc d'aquestos que t'entren pels ulls en un primer instant i al final acabes fent-li hores i hores i hores per la història perquè t'atrapa. I em menté totalment enamorat. Efectivament, estem parlant de la... No. Este no és. Espereu-vos un segon. Efectivament. Ara sí, estem parlant del Dragon Quest 11, que ja sabeu que és l'última entrega de la saga Dragon Quest per a la Switch. Que, per cert, si us interessa, us recomano que llegiu l'article que va escriure la Dilavi a la web de Nintenhype sobre la saga, perquè és una passada. I ja tornant una mica al joc, pues, és un RPG per torns, que està superbé. I, bueno, ja veieu que l'edició física és superxula, perquè l'art del joc és una passada. I, home, jo sí, com a aspecte negatiu sí que diria que no han tingut la diferència de deixar-los el típic fons blanc que tant ens agrada, perquè sí que han pensat que aquesta il·lustració del Toriyama seria millor, però jo... Però bueno, en qualsevol cas, no us ho tindrem en compte. I segurament algú dirà, escolta, Jaume, però és que... Dame, a mi no em molen els jocs RPG per torn. Bueno, és que a mi tampoc, saps? I Dame, tio, és que no he jugat a cap joc de la saga. Bueno, és que jo tampoc. Aquest és el primer i us asseguro que no serà l'últim perquè és una passada. I res més per la meva part, que li doneu una oportunitat i ens veiem el pròxim dia. Cuideu-vos, estimeu-vos i sobretot, el més important, no compreu el One Two Switch. Hola, hola, què tal? Avui us vinc a presentar jo un joc recomanat que no sé què pensareu vosaltres, però a mi em desperta molta nostàlgia. Jo era de les que arribava a casa i potser em posava un capítol, un vídeo, encara posava vídeo, de l'Astèrix i Obèlix. I per Nintendo, Switch i per altres plataformes van treure la col·lecció d'Astèrix i Obèlix, a veure si es veu bé, tiqui, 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 d'Astèrix i Obèlix, amb el qual pots triar si portar l'Obèlix o l'Astèrix i lluitar contra els romans. També és una mica de puzzles i segons quin mapa has de passar has de portar-los els dos i primer fer avançar un, desbloquejar per exemple un mecanisme o qualsevol cosa així i després portar l'altre. Però el més divertit és repartir a tot i plen en els diferents romans que t'hi trobes. I res, és super simpàtic de jugar aquest joc i res, us el volia presentar. Això és tot, bon Nadal a tothom i bones vacances, que vagi bé. Adeu, adeu! Wow! És avui l'últim dia del calendari d'Advent! Bueno, moltes gràcies a tothom, els que heu visualitzat els vídeos, els que li heu donat el like, els que heu compartit els vídeos. Espero que us hagin agradat les recomanacions de part de tot l'equip de Nintenhype i les persones que han col·laborat. I no queda molt més a dir-vos, passeu un bon any, unes bones festes, passeu un bon Nadal i ja sabeu, les relacions són molt importants, la nostra amistat, és igual la plataforma que juguem, són els jocs són molt divertits i que es podem gaudir entre tots, que ni ningú mai us trenqui la il·lusió. Fins una altra, pau i amor, i adeu!